Aquesta jove pacient es tracta a l'Hospital de Granollers d'un problema de defecte d'anticossos. És un exemple de cribratge i detecció precoç de les anomenades immunodeficiències primàries, una sèrie de malalties genètiques que afecten el sistema immunitari i que poden manifestar-se a qualsevol edat, però la majoria ho fan en edat pediàtrica. L'Hospital de Granollers vol conscienciar sobre la importància de fer una detecció precoç per millorar el pronòstic i la qualitat de vida dels malalts, però fins i tot per garantir la seva supervivència. És important diagnosticar-les abans perquè quan ja han evolucionat molt, doncs aquests nens o aquests adults fins i tot poden tenir moltes seqüeles. Han tingut infeccions, han tingut altres complicacions que han passat desapercebudes o que s'han tractat com a cas aïllat i en canvi no s'ha tingut en compte la malaltia de base. Per tant, anar a la base és lo important. Un dels símptomes més comuns d'aquestes malalties és que el malalt no fabriqui anticossos, però també que aquests s'ataquin a ells mateixos. Des de l'hospital precisen que això no vol dir que qualsevol persona que tingui autoimmunitat tingui una immunodeficiència. El centre també ha creat un decàleg perquè els professionals puguin saber quan es podria tractar d'una d'aquestes malalties. Més de 8 otitis a l'any, més de 2 pneumònies a l'any, processos autoimmunes, això que dèiem, plaquetes i tal, neoplàcies, IgE, una defensa que està molt elevada, no baixa sinó molt elevada, que també t'hi pot fer pensar, abscessos de repetició en zones profundes, no vol dir un granet o un acné, sinó vol dir abscessos importants, que això t'ha de fer sospitar una immunodeficiència d'un altre grup, que no són tan freqüents, nens amb problemes al naixement, hi ha tota una sèrie de coses que t'hi han de fer pensar i que és molt important estar-hi al tanto per poder diagnosticar abans que hi hagin seqüeles. Cada any a l'Estat espanyol neixen entre 8 i 10 nens amb una immunodeficiència combinada greu, els anomenats popularment com a nens bombolla. Són casos greus, però es poden detectar de manera precoç a partir d'una mostra de sang extreta del taló. La prova no està disponible a tot Espanya, però Catalunya és el primer país d'Europa que en disposa des de l'1 de gener.